Després de la implementació dels nous límits de velocitat marcats per la Direcció General de Trànsit, el grup municipal de Sumem-Banyoles ha volgut analitzar la situació a la ciutat i proposa algunes modificacions, tot i que valoren positivament l'aplicació de la nova normativa. La principal qüestió que proposen és que en vies, com el carrer Llibertat, on la velocitat és de 40 km per hora i no hi ha carril per bicicleta segregat, s'adapti un espai perquè puguin circular les bicis amb seguretat i no hagin de circular per la mateixa via que els vehicles a motors. Pensem que hi ha d'haver un espai segregat per les bicicletes. Si no existeix o no hi ha disponibilitat, creiem que una bona solució, com seria el carrer Llibertat, seria treure els aparcaments que hi ha ara. Tampoc són moltes places d'aparcament i permetrien combinar. Entenem que la normativa el que pretén en últim terme i el que busca, i per això assenyalàvem aquesta mancança entre d'altres, és la de pacificar el trànsit i facilitar que la gent ens desplacem amb patinets, amb vehicles de mobilitat individual, amb bicicleta, etcètera, etcètera. Una altra de les qüestions a la que insisteixen és que es limiti la velocitat a 20 km per hora i s'instal·li una senyalització específica en els trams de carrer on hi ha un accés a centres educatius. El portaveu de Sumem-Banyoles, Non Casadevall, ha recordat que el seu grup va fer un informe que feia referència a aquestes qüestions i que van entregar a la taula de mobilitat. Vam fer un informe que vam traslladar a l'equip de govern, que vam portar a la taula de mobilitat, que vam consensuar amb les diferents AMPAs i equips directius, i s'ha atès només en una part. Hi ha algunes escoles que no tenen vials que donen sortida directa la limitació a 20 quilòmetres. Nosaltres això sí que creiem que era una limitació o un element que s'havia de corregir. Per últim, des de Sumem-Banyoles demanen que es faci una campanya de difusió i pedagogia de la nova normativa entre la ciutadania. El portaveu del grup assegura que des del consistori ja han assegurat que està previst fer-ne difusió properament. El canvi de velocitats a dins de les ciutats és una normativa que ve marcada des de la DGT i que proposa reduir la velocitat a 30 km per hora a la majoria de vies interurbanes. Cada municipi s'ha pogut adaptar segons la seva realitat i a Banyoles aquestes modificacions es van posar en comú entre tots els grups que formen part de l'Ajuntament. Des de Sumem-Banyoles expliquen que en el document final s'han recollit part de les propostes de l'oposició.